Torna ara en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya del senyor Albert Batet. No podem fer veure que vivim en una situació normal. Hi ha represaliats, exiliats i presos polítics a qui l'Estat demana més de 200 anys de presó. Per això jo acuso l'estat espanyol de mentir, de vulnerar drets fonamentals i criminalitzar l'independentisme. Exigim l'arxivament de la causa i la llibertat de tots els represaliats. No ens rendirem. President Torrent, president Torra, consellers, conselleres, diputats i diputades, president Torra, tot el suport del nostre grup parlamentari a les mesures que ha exposat, a la retirada del suport al govern del Partit Socialista, del Pedro Sánchez, amb la no votació dels pressupostos, a demanar la dimissió del president del Tribunal Suprem i a tota la campanya internacional que estic convençut que serà un èxit conjuntament amb el conseller Maragall i la Conselleria d'Exteriors. I tota la decepció, tot el suport per tota la decepció. Tota la decepció, especialment pels grups parlamentaris de la monarquia del 155, que avui aquí, en seu parlamentària, tenien una oportunitat. Una oportunitat que tenien Ciutadans, que tenia el PSC i que tenia el Partit Popular. I l'han deixada passar una vegada més. Demostrar una mica d'humanitat. Una mica. Ho vam veure aquell dissabte, després de l'entrada en presó, enmig del ple d'investidura del Jordi Turull, que cap de vostès va gosar-se aixecar-se i mirar la cara de les famílies dels familiars presos. I ho veiem una vegada més aquí al Parlament de Catalunya, la seva incapacitat d'humanitat davant de diputats d'aquest Parlament, que són diputats en exercici d'aquest Parlament com ho vam aprovar. Si el senyor Reventós o el senyor Pallach aixequessin el cap, els hi cauria la cara de vergonya. Els hi cauria la cara de vergonya del Partit Socialista entregat a l'estat espanyol contra les llibertats, contra els drets humans i contra els drets civils. Silenci. I no ens embauquin, senyor Iceta, no ens embauquin. El problema és tot el sistema judicial. Sí, pot amenaçar, senyor Iceta, pot amenaçar. Ja ho sabem que tenen la Fiscalia per amenaçar, senyor Iceta. Ja ho sabem que tenen la Fiscalia per amenaçar. Silenci, tothom. Però el problema és tot el sistema judicial. I mentre vostès, que estan al govern, al capdavant del govern de l'estat espanyol, permetin aquestes coses, aquest sistema és tot un frau democràtic. I això és el que se'ls demanaria i se'ls hauria de demanar a un partit progressista, perquè ve aquí i parla d'un Parlament escollit pel poble, etc. Sap quants diputats d'aquest Parlament, del 135, van ser escollits democràticament i quants han hagut de plegar? I vostè creu que això és democràcia real? Vostè creu que és democràcia real que de tots els diputats que van haver de prendre possessió, un diputat electe, el conseller Mundó, que va plegar abans de prendre possessió, 7 diputats que han hagut de renunciar a l'escó, 5 diputades i 2 diputats, la Clara Ponsatí, el Lluís Puig, la presidenta Forcadell, una presidenta d'un Parlament democràtic a la presó per deixar parlar en un Parlament democràtic. La Marta Rovira, la de la consellera Bassa, el conseller Forn, la Meritxell Serret, que van haver de plegar. Miri quins resultats democràtics que accepta, quin estat, com garanteix la democràcia, no? I 5 dels quals, d'aquests diputats, són a la presó. I els altres 2 perquè són a l'exili, perquè si no també hi serien. 5 són a la presó, que els demanen un munt d'anys de presó. I a més, en tenim 4 diputats d'aquí del Parlament de Catalunya que són encausats, com és el company Lluís Guinó, o com és el company i membre de la mesa, el senyor Joan Josep Nuet, o com són els companys Lluís Salvador i Josep Maria Jové. Tot és molt normal. Tot és molt normal que aquí hi hagi 25 diputats que van prendre l'acte i estiguin tots encausats a la presó o a l'exili. Gran normalitat la de l'estat espanyol i la que ofereixen vostès. I mirin, si som el 80%. Som el 80% que ja sabem que no hi haurà un judici just. Som el 80% que ja sabem que tot és el mateix.
que tota la seva injustícia és la mateixa. Som la majoria de demòcrates, que cada cop se senten més interpel·lats. Cada cop senten més vergonya davant l'actuació per part de l'estat espanyol. L'acusació de la Fiscalia és injusta. L'acusació de la Fiscalia és injusta. I si no poden arribar en llibertat, entrant a peu al judici, també serà injust. I és injust pel contingut, perquè és un contingut que va contra el dret de reunió, contra el dret de manifestació, contra el dret d'acció democràtica, política, contra la llibertat d'expressió. I és injust perquè es persegueixen idees per damunt de fets. I ara, això sí, venen aquí, la senyora Arrimadas, tal, i els donem per condemnats. La separació de poders existeix a l'estat espanyol, sí, però ells ja són condemnats. Ahir ho deia la ministra Calvo. No, ja són condemnats, han comès delictes, i això sí, això els polítics ho saben, Els diputats, el senyor Rivera, etcètera, tot això ja ho saben, que no es pot demanar un indult, però ja els donem per condemnats. Aquesta és la gran separació de poders que hi ha a l'estat espanyol. I tot és el mateix. Tot és la mateixa injustícia. La justícia és ara l'exèrcit, quan era el mateix exèrcit de l'any 78. Del remor de sabres han passat a la remor de togues. Del cop d'estat militar al cop d'estat dels jutges. I això sí, el seu rei, sempre al mig de tot, defensant-los i tapant-los i cobrint-los com va fer el dia 3 d'octubre. Miri, tothom sap que la justícia espanyola està qüestionada. I el cas que ho posa més exemple de tot és el del president Puigdemont, que va ser jutjat a Alemanya i com que no els agradava el que deien, es va presentar davant la justícia alemanya i com que a l'estat espanyol no els agradava, com a vostès no els agrada el que diu la justícia alemanya, que va dir que no hi havia ni rebel·lió, ni sedició, ni desordres públics. I com que això a vostès no els agrada, que són tan demòcrates, doncs aleshores retirem l'extradició, no sigui cas que hagi de venir aquí i no sigui cas que pugui tornar a ser president de la Generalitat de Catalunya, que això els esveraria d'una forma enorme. Aquesta és la seva democràcia. Sí, riguin. Silenci. Riguin perquè nosaltres, en una nova república, el que no demanarem mai a la vida és que el que ens està passant a nosaltres els hi passi a vostès. Perquè tots hem de ser iguals i tothom té que tindre els mateixos drets i els mateixos deures. I el deure d'acció política, ideològic i de llibertat d'expressió. Miri, el mateix tribunal que decideix sobre la nostra democràcia i els nostres líders polítics és el mateix tribunal que decideix a favor de la banca. Som molts els que hem decidit passar pàgina, senyor president. La ciutat catalana ha trencat d'una forma definitiva amb l'estat espanyol. Les oportunitats que tenen l'estat espanyol les va perdent. I han vist que no hi ha diferències entre el tripartit del 155, que entre ells es defensen, com defensen el senyor Borrell, com es defensen les seves vergonyes. Quant temps un poble haurà de patir per manca de llibertat? Fins quan seguirà l'home girant el cap fingint que no hi veu res? El poble de Catalunya ja hi veu clar i veu que la llibertat es diu República Catalana. Moltes gràcies a tots i a totes. Gràcies, diputat. Un cop